Comunitat Activa és un servei d'orientació laboral d'ABD. Les persones venen derivades per entitats del territori o serveis socials i el que tenen en comú totes elles és la manca de feina. Nosaltres les acompanyem en aquest procés de cerca de feina i formacions, però no solament reben això. També realitzem suport social, amb ajudes econòmiques puntuals condicionades al compliment de pla de treball. Un dels més ben rebuts en aquests últims mesos és el de l'alimentació. Disposem d'una botiga autogestionada amb moneda pròpia on les famílies fan la compra de productes d'alimentació i higiene. I finalment, a Comunitat Activa es treballa des d'una mirada comunitària que potencia la participació. Una participació que aporta a les persones competències transferibles al món laboral, les apropa al territori i a les persones del seu entorn i alhora les allunya de la soledat. Para mí ha sido una guía. Para mí el tiempo que tengo aquí llegada me ha ayudado mucho a buscar empleo, asesorarme para llenar un currículum, me ha ayudado en todo.